Women in Technology Day és una celebració de la presència femenina en el món de la tecnologia. Tenim en una única jornada les diferents accions que fem en col·laboració amb altres entitats de suport a la presència femenina. Tenim una sèrie d'activitats lligades a l'educació primària o secundària, com el concurs Visibilizarás o el suport al programa Tecnovation que organitza l'associació Espiral. Avui comencem una línia de treball de perspectiva de gènere en la docència tecnològica primària en cooperació amb la Fundació Jaume Òfil i també tenim dues iniciatives adreçades a públic adult. Avui estem aquí perquè hem fet una presentació de la nostra app. El nostre grup vol com fer que els homes i les dones tinguin la seva igualtat. És important tenir aquí aquestes activitats de nenes perquè volem impulsar des del nostre departament la presència femenina a les enginyeries i també la presència més enllà de l'enginyeria a la recerca. La referència que hem construït com a societat de persona que es dedica a les enginyeries és la d'home blanc. Manquen referents propers d'enginyeres que estan fent tasques molt importants i molt rellevants ara, amb les quals nenes i nens es puguin identificar. L'objectiu del concurs Visibilízalas, que ja és un concurs internacional, és romper els estereotipos de gènere associats a tecnologia. Pero no en adultos o en estudiantes preuniversitarios, sino ya desde primaria y secundaria, porque es realmente cuando se empiezan a formar los estereotipos de género y cuando necesitamos actuar más. Está dirigido a centros de primaria y secundaria y tienen que desarrollar páginas web con perfiles de mujeres actuales trabajando en tecnología para que vean referentes actuales con las que se pueden entrevistar y que les puedan servir de inspiración para acercarse más a las carreras técnicas. Aprendieron sobre la perseverancia porque muchas de ellas comentaron que tuvieron problemas desde el punto de vista laboral porque la tecnología es un campo de hombres y entonces a veces las veían raro. Se llevaron ese mensaje de motivación al logro, de quererlo hacer y además de conocimiento. Nuestro proyecto son bombillas porque era como darle una luz a las mujeres que están ocultas. La cantidad de mujeres que hay haciendo grandes cosas que tú no sabías ni que existían. Esa página ahora la puede ver quien sea y ellas van a estar reconocidas.